Hola, sóc el Dani. Hola, sóc la Marta. Som de Maleta Ready i avui us venim a parlar d'un lloc que no està molt lluny. No. Depèn si vius al Canà o no, Depèn. però estem parlant del Parc Nacional d'Aigüestortes, als Pirineus de Catalunya. Sí. És un lloc espectacular, amb unes vistes increïbles, envoltat de natura, Sí. i bueno, és difícil descriure-us si no has estat allà, però qui hagi estat ho entendrà, no? És un lloc molt recomanable. Realment és una visita, jo crec, quasi obligada. Si som nosaltres aquí podem aprofitar aquest espectacle de natura que tenim molt a propet i que avui us venim a parlar una mica d'algunes rutes. Sí, algunes rutes una mica fàcils, Sí. que són per tothom, i podríem parlar al camp base de dos llocs, no? Espot i Taüll, que seria envoltant el Parc Nacional. Sí, correcte. Des d'Espot, per exemple, podeu fer algunes rutes, heu d'esbrinar on deixar els cotxes perquè per accedir-hi heu d'anar amb taxis, no? Sí, la majoria de rutes, no totes, evidentment, i per cert que hi ha 1.000 rutes per fer pels Pirineus, per la Parc Nacional d'Aigüestortes, però sí que és veritat que la majoria d'aquestes rutes necessites o és recomanable agafar un taxi que et porta al punt de sortida concret de la ruta. Aleshores és bo informar-se d'on anar a deixar el teu cotxe per poder agafar aquests taxis que et porten a l'inici i començar doncs, el trekking per veure totes aquestes vistes. I una altra cosa interessant i important és que si podeu reserveu aquell taxi, Sí, perquè depèn de l'època, no? Depèn de l'època de l'any, podria haver-hi bastanta cua i potser doncs, tenen preferència aquells que han fet la reserva abans Sí, més val. dels que no tenen. Més val. Comencem doncs per Espot. Com a camp base del Parc d'Aigüestortes ens situarem a Espot i des d'allà una primera ruta seria el Circ de Colomers, que és preciós. Realment és un circuit circular que no és gaire llarg, amb unes 3-4 hores, depenent de les parades i les fotografies que fem. Moltes vegades ens perdem... Suma-li una hora. Més o menys. Però bueno, que és una ruta accessible, no és una condició física molt severa. Aleshores, és un passeig enmig de la natura amb 7 llacs que us estan esperant, aquí un dels 7 més bonics. És una ruta, doncs, fàcil i espectacular, realment. Sí. Molt recomanable per fer el Circ de Colomers. Està situada, comences a la Vall d'Aran, aquesta comença a la Vall d'Aran, també es necessita taxi per arribar al punt de sortida i, com us diem, és espectacular les vistes que es tenen amb aquests 7 llacs allà dalt. Una altra ruta que podria ser bastant interessant és la Vall i Estany de Gervais. De Gervais, sí. És una ruta que comença en certa alçada. Això, doncs, Sí, és la gent bastant que no estigui molt habituada doncs, es pot notar des de l'inici una mica fatiga, però és bastant fàcil, són uns 7 quilòmetres. És una ruta lineal, o sigui que has d'anar i has de tornar pel mateix lloc, però bueno, sempre us recomanem perquè el que tu veus d'anada, al tornar t'ho perds No ho veus i l'estàs girant tota l'estona. Sí. Clar. I bueno, veus amb aquesta ruta 3 llacs molt macos. Sí, la veritat és que són molt macos. Sí, sí. I una tercera excursió que podríem recomanar des d'Espot com a camp base seria anar a veure l'estany de Sant Maurici, fer el tomb a l'estany de Sant Maurici i després anar a veure l'estany de Sumenuix. Seria com una ruta circular també perquè fem tot el tomb a l'estany i després ja fem l'escapadeta cap a l'estany de Sumenuix. També, més o menys són uns 8 quilòmetres, 3-4 hores, sempre estem parlant més o menys d'unes rutes que duren un matí, podríem dir, per aprofitar el matí. I és una ruta bastant curiosa perquè al mig camí, quan ja puges cap a l'estany de Sumenuix, tens la imatge dels Encantats. Que, bueno, deixarem una mica la incògnita perquè visiteu el nostre blog, perquè ja sabeu que al nostre blog teniu tota la ruta detallada, exactament amb la distància, la dificultat i de més, però deixarem que visiten el nostre blog perquè vegin la llegenda dels Encantats, i així podeu entrar i llegir exactament. És una imatge, és una estampa realment molt bonica amb aquests Encantats que són uns pics que fan goig, realment amb el passeig. Bé, i ara anant de l'altra punta, a Boí-Taüll, podríem fer una altra ruta, que és el Planell d'Aigüestortes. Amb la Sallong. És una ruta de 9 quilòmetres, Sí. molt bonica. Aquesta és més fàcil que les altres. Aquesta sí que realment és un passeig, és molt tranquil, també són
3 horetes, més o menys. És un passeig per arribar fins a veure l'Estany Llong, realment, que seria el fi d'aquesta ruta, encara que es pot continuar i es pot fer un altre... Pot anar fins al llac de Sant Maurici, que hi ha la baixada, després tornar a pujar, o sigui, hi ha moltes. Perfectament. Bueno, és que les rutes no acabaríem mai d'explicar-ho. Però volem fer una que sigui accessible més o menys per tothom i que no ocupi més de 3-4 hores. Sí, i la baixada és curiosa perquè pots aprofitar unes passarel·les que hi ha per veure, per estar més dintre de la natura. Passes per les passarel·les, veus un altre paisatge, passes per sobre del riu i després aprofitar també per anar a veure la cascada. La cascada no està a la mateixa ruta que et deixa el taxi, que comences fins a veure l'Estany Llong, sinó que has d'anar-hi tu avisant als taxis que, sisplau, que vosaltres esteu allà i així us passin a buscar, perquè no fan parada, perquè veureu que no és un lloc on es puguin parar, però sí que amb reserva prèvia, podríem dir, sí que ells et venen a buscar. Aleshores, recomanem aquesta visita a la cascada perquè realment és molt bonica, fotografia també preciosa, i després ja aprofitar la baixada amb el taxi fins al punt de tornada. No cal dir que aquestes rutes normalment es fan en època de primavera o estiu, que és més fàcil per tothom, tot i que a l'hivern es pot fer amb raquetes, però sempre és millor recomanable anar amb un guia si no ets molt coneixedor, perquè amb una borrasca o qualsevol cosa pots tenir problemes. Sí, sobretot coneixement. Sí. I aprofitant ja que estem a Taüll, podríem anar a visitar, i recomanem que visiteu, l'església Sant Climent de Taüll. Una església romànica espectacular, molt bonica, on fan, a més, un show, un mapping del que era les pintures que hi havia. Sí, espectacular. La veritat és que és molt bonic, és una manera de veure on estaven aquestes pintures originals que avui en dia es poden veure al MNAC. Estan totes allà i aleshores el mapping és el que et representa com era originalment l'interior amb aquestes pintures romàniques de l'església, però que només l'església en si al voltant ja és preciós, la veritat és que sí. Però igualment quan entres són 5 euros, però fins a dia d'avui són 5 euros, però val la pena. Val la pena, sí. I bé, doncs fins aquí hem arribat amb aquestes rutes més excursionistes, no tan... Sí, de passeig. I espero que us hagi agradat i ens veiem al proper programa. Que vagi bé!